Bueno, al final són moments de la teva etapa esportiva i ara, bueno, em ve de gust un canvi d'aires, buscar noves experiències en el hockey i, bueno, porto des dels 8 anys a l'Egara, he viscut una experiència a Holanda fora i ara, bueno, penso que també fer un canvi en un equip com el Polo, que és un equip que ha estat en el top 2-3 durant molts anys, doncs penso que és algo bo per la meva carrera esportiva i bueno, i penso que també com a jugador puc millorar i fer altres coses en aquest sentit.